Tu saps qui és un tal Oleguer? Calla, podria estar per aquí. Sempre va amb la mateixa roba, però a mi no m'enganya. Tothom sap per a qui treballa i com treballa. Un li devia 20 duros i ja, ton pare és home mort. La gent com jo no ens quedem quiets esperant que arribi el tren. La gent com jo fem que arribi el tren. Treballarem dia i nit per tornar-te fins l'últim cèntim. Però no cal que et quedis a la coma. Érem capaços de fer qualsevol cosa per una d'aquestes. Demà arriba el tren. I tenim un negoci del que ocupar-nos. Quan et paga l'Oleguer? Què fas quan un negoci només perd diners? Tancar-lo i obrir-ne un de nou. Passi el que passi, mai donaré els teus diners. Fica't sota els llençols del meu marit, però mai et fiquis en els meus negocis.